Bon dia, són les 8 del matí i estic aquí a la porta de l'hotel i res, estic esperant perquè ara ha d'arribar el bus que em portarà fins a Cossamet. No sé si és un bus o és una furgoneta, ara ho veurem. Ara estem anant camí cap a la illa on he d'anar, són les 12:30 més o menys, hem anat a Pattaya, que és una ciutat bastant turística, i res, ja en unes hores no, en mitja hora ja ha d'arribar, aviam com va tot. This side, okay. Bueno, doncs acabo d'arribar aquí a Cossamet, són les 3 de la tarda ara mateix i just a la sortida del port el que hi ha és un lloc on llogar motos i el que faré serà llogar una moto per aquests dies. De moment l'he llogat només per un dia. Llogaré la moto, igual que l'hotel, que també l'he pagat només per un dia. He pagat 300 bahts per la moto i he pagat 600 bahts per l'hotel, però que és un bungalow, o sigui, en un principi ha d'estar bé, ha de ser una cosa que volia fer i després, si m'agrada, ho repetiré o la moto o l'hotel o les dues coses, ja ho veurem. I bé, això és l'habitació, està sense aire condicionat, aviam, no hi he dormit encara, vaig amb el ventilador, tinc tele de plasma, en un principi tinc jacuzzi també, al lavabo, o sigui que de puta mare. No, ara en sèrio, és una cosa molt barata, és el que volia, o sigui que tinc diners per la moto i puc anar a donar vols per la illa i si puc comprar unes ulleres i tubo per fer snorkel, o sigui que ja és el que volia fer.
Bueno, ara porto aquí la majoria de la tarda, que he estat editant el vídeo, bueno, l'estic editant, encara estic ficant la música i tota la pesca, el vídeo d'ahir, que encara no l'he pogut penjar, a l'haver de fer el viatge i tot, no he tingut temps. I res, la qüestió està en poder editar això, no penjar-ho perquè els bessons encara no m'han enviat el vídeo convertit, i després poder agafar la moto i anar a menjar alguna cosa. Està plovent res, una mica 4 gotes, però suposo que en un moment hi haurà parat, o sigui que no hi haurà problema. No vols dir alguna cosa, tu? Què vols, perquè no m'agrada. Bones, doncs ara mateix són les 10 de la nit i estic aquí a la platja on heu vist el vídeo d'abans on estàvem el gat i... bueno, és que no tinc gaires paraules per dir del dia d'avui. Ha estat tot molt ràpid, molt de viatjar, però estic ultra content perquè el lloc on he pogut trobar ho tinc tot i vull dir, és el que buscava. Per això és una de les coses que vaig venir a Tailàndia, per poder estar a prop de la platja, tranquil, gaudint, pagant poc i sense cap mena de preocupació. Amb la moto puc anar amunt i avall, ara a la nit m'he dedicat a fer vols, he pogut anar d'una punta a l'altra d'illa i és superpetita, en 15 minuts he estat a una banda i a l'altra i no sé, estic molt content, supercontent. I aviam, demà diuen que al ser divendres baixa molt turista de la capital i poder després s'omplirà molt i hauré de marxar, però bueno, espero que no, o sigui, jo no marxaré, no em faran fora, seré jo que triaré de marxar, depèn de la gent que hi hagi, si és estressant o no, ja es veurà. Vinga, bona nit.